Setè programa de Picó TV. Som a Maçanet de la Selva, 28 d'octubre, 1:15 del matí, i en aquests moments 27 graus. Dia 29 d'octubre, han passat poc més de 24 hores, és migdia, la temperatura és de 17 graus, ara som a Barcelona. A Maçanet de la Selva ara tenen 14, per tant la baixada de temperatures en 24 hores oscil·la entre els 10 i els 14 graus, contundent. I ara cau un bon ruixat. El dia següent, de bon matí, vam poder fer aquest timelapse dels altostratus que viatjaven de sud-est cap a nord-oest, des de la ciutat de Barcelona. Podem veure aquestes capes de núvols mitjans que mig tapaven el cel pràcticament a la meitat est de Catalunya. Però ha estat una setmana moguda, amb força notícies, com la profundíssima pertorbació que ha afectat els països al voltant del Mar del Nord. S'ha batejat com a Simone, també com a Sant Judes, amb ones de 16 metres d'alçada i greus desperfectes en aquests països, malauradament també amb víctimes mortals. Aquesta imatge és de Londres. L'altra notícia, aquest sistema convectiu mesoescalar que ha afectat part de les Balears. Realment potentíssimes les tempestes amb aquests overshooting o parts superiors dels cumulonimbus que ultrapassaven la tropopausa. Vegin la imatge del radar, estava a punt d'impactar a la zona oest de Mallorca. Esclafits, llamps, com podem veure aquí, segons AEMET, pràcticament 9.000 descàrregues elèctriques, aquí també les tenim. Com dèiem, esclafits, possibles tornados amagats, no ho podem confirmar, i desperfectes molt greus, fins a 9 litres per minut, totals de fins a 116 litres en una hora. Déu-n'hi-do. El temps ja ha canviat, ja s'han normalitzat les temperatures, per fi, ja era hora. Sembla que aquest mes d'octubre trencarà tots els rècords i probablement sigui, de fet, falten molt poques hores perquè acabi, ens ho confirmin, l'octubre més càlid dels últims 100 anys, des que hi ha dades. Esperem. Temps de castanyes, ara sí, perquè les temperatures ja s'han normalitzat. Anem a veure, doncs, els mapes previstos pels pròxims dies. Demà, divendres, una situació dominada per la zonal. Què vol dir? És a dir, una situació en què les perturbacions van desfilant des de Canadà i Estats Units cap a la zona d'Europa Occidental, però sempre amb latituds superiors a la nostra. Per tant, no entrem dins del seu radi d'acció. A no ser que de tant en tant alguna d'aquestes perturbacions es despengi, formi una petita bosseta freda i amb l'aigua del mar força calenta ja tenim les explosions com hem vist a les Balears fa un parell de dies. Però demà, repetim, vents més aviat una mica més càlids que els d'avui, ambient estable, alguns núvols, res, poca cosa a dir. Anem a veure el mapa previst per dissabte. Dissabte s'aproxima aquesta pertorbació, vegin com es forma un solc amb aire fred, però encara estarem lluny del seu radi d'acció. Estarem a la zona càlida, això repetim és dissabte, i per tant les temperatures s'enfilaran bastant dissabte. Res a veure amb les calorades de fa una setmana, i durarà molt poc aquesta enfilada. Anem a veure el mapa precisament de temperatures, amb isotermes a 1.500 metres d'alçada, de 10 a 12 o fins i tot 13-14 graus a 1.500 metres. Tant a Catalunya com sobretot València, Balears. Per tant, ambient relativament càlid, però que durarà poquet, tot esperant aquesta pertorbació. Vegin com va baixant de latitud. Aquí tenim l'anticicló de les Açores, s'aproxima a França, temporal de pluges de cara a dilluns sobretot, a tota la façana occidental d'Europa, fins i tot a la Galícia i al Cantàbric, i nosaltres encara diumenge en terra de ningú, esperant aquest canvi de temps que arribaria dilluns. Les temperatures però començarien a baixar, sobretot a partir de migdia. Vegin precisament el mapa previst per dilluns, l'anticicló molt fort a les Açores i la llengua d'aire fred que baixa de latitud i ens agafa dins del seu radi d'acció. Això pot comportar, a part d'una baixada notable de les temperatures, algunes nevades al Pirineu, fins i tot d'una certa consideració al vessant nord, ho anirem veient perquè això és dilluns, i ruixats o algunes tempestes a diversos llocs de Catalunya, preferentment al nord i a l'est. Coses inconnexes, res de pluges generals. De moment no se'n veuen a curt o mig termini. Com dèiem, baixada altre cop notable de les temperatures. Aquest és el mapa precisament de les precipitacions. Dilluns començarà amb un temps francament insegur. Què passarà després? Bé, l'anticicló el tindrem molt a prop, passat d'anticicló, però sembla que no serà estàtic, no durarà massa dies si és que se'ns posa a sobre. Atenció a aquesta bossa d'aire fred que s'haurà despenjat, lluny de nosaltres. Uns altres models diuen que podria donar mitja volta i afectar-nos, haurem d'esperar què és el que passa, ho veiem difícil amb aquest anticicló tan potent, i després aquestes situacions que van començar fa 3 setmanes del sud-oest, de ponent, i ara comencen a ser ja més freqüents de mestral, pot acabar seguint
les busques d'un rellotge, és a dir, anant cap a nord i després cap a nord-est. Tot això són previsions a més llarg termini, per tant, molt poc fiable, però la segona quinzena de novembre podríem tenir en renou del bo, però anirem veient perquè falta molts dies. De moment pendents del canvi de temps de dilluns. Aquest temps que no ens porta bruixes i que el voldríem qualificar doncs, amb aquesta imatge. Un temps de boniatos i un temps que només ens porta que situacions sense precipitacions, amb canvis de temps, però de temporals de pluja encara no. Haurem d'esperar. Paciència, que arribaran. Adéu-siau. I acabem, i ho fem com sempre amb les teves imatges. Anem a gaudir-les. Avui ens acompanyarà un compositor britànic del segle XX, Benjamin Britten. Escoltarem una de les variacions sobre un tema de Frank Bridge. Esperem que els agradi, al igual que les imatges, segur que sí. I ja ho saben, tota la meteo a Picot Mocat.